Esponellà tornarà a viure aquest cap de setmana la Festa de la Candelera, la celebració de més tradició i recorregut del municipi. La Festa de la Candelera Esponellà es remunta al segle XVI i s'ha anat mantenint al llarg del temps. Les dones són les protagonistes d'aquesta celebració i cada any les pabordesses custodien la Verge de la Candelera i fan el relleu amb les pabordesses de l'any següent. Aquest relleu es simbolitza amb el Ball del Tortell, una de les activitats més tradicionals de la jornada. És una festa en què les pabordeses, les dones de les cases són les protagonistes, són les que custodien la Verge de la Candelera d'un any a l'altre i bàsicament doncs, el ball i la festa consisteixen en simbolitzar aquest relleu entre una pabordesa entre la següent, entre aquesta Verge de la Candelera que passa d'una casa a l'altra i que ho ha estat fent com a mínim des dels últims 5 segles. Tot i que el dia propi de la Candelera és el 2 de febrer, la festa a Esponellà sempre se celebra el primer dissabte del mes i aquest any, per tant, serà el dia 3. La jornada coincideix aquesta vegada amb la celebració dels carnestoltes d'alguns municipis com Banyoles. Tot i això, des de l'Ajuntament esperen mantenir l'assistència dels anys anteriors. És una festa molt participada, és una festa doncs, que aquesta gent d'Esponellà, que pel que sigui doncs, ja no viu al poble, aprofita sempre per tornar, per viure-la, per tornar a venir a visitar el poble, per veure la gent, i per tant per nosaltres és un dels moments culturals importants de l'any, un dels moments també patrimonials importants, i bé, ens agradaria molt això, que ho féssim acompanyats del màxim de gent possible. L'agenda d'activitats es manté com anys anteriors. Les propostes començaran al matí a 12:15 amb un ofici solemne i la benedicció de les candeles. A la tarda, a partir de les 4, la plaça Major, començaran les sardanes de la mà de la cobla Bisbal Jove, seguides del Ball del Tortell, amb les pabordesses de la Mare de Déu de la Candelera, d'Esponellà, Martís i Batllori. Com és habitual, les pabordesses oferiran bunyols a tots els assistents.